L'eScore és un ecosistema pel món de l'escalada, pel mercat de l'escalada. L'escalada està creixent molt a dia d'avui, però tenim dos problemes bastant importants. Un és la retenció del client, no tenim gamificació, el sistema aconsegueix una gamificació a través d'aconseguir reptes, i l'altre problema que tenim és a nivell de seguretat amb els autovilays. Amb aquest sistema nou que hem fet, a través de Computer Vision, podem saber si l'escalador té l'arnès i es lliga correctament a l'arnès. Un cop estigui ben lligat tot, el sistema obre l'autovilay i pots escalar. A part, el dispositiu el que fa és monitoritzar totes les dades de l'autovilay, saber quantes hores ha treballat i quan toca fer revisions. I amb el sistema de gamificació és tan fàcil com apreto la ruta que jo vull fer, quan apreto la ruta s'encén el top, la línia allà, i quan jo toco l'última pressa, passa totes les dades a l'aplicació de l'eScore i així pots veure el teu rànquing i pots anar creant jocs amb altres competidors. Tradicional a nivell de muntanya, però ja està canviant. Cada cop l'escalador de muntanya segueix la muntanya i hi ha el nou escalador, que és de rocòdroms, que és un usuari de gimnàs. I està creixent molt. O sigui, estem creixent ara mateix un 8,5%. Cada ciutat té 5 o 10 rocòdroms i cada cop hi ha més i més usuaris. Quan aquests usuaris, els estudis diuen que als 3 anys comencen a abandonar l'escalada perquè perden l'al·licient, perquè no hi ha una gamificació. Ha passat amb el pàdel, però va sortir Playtomic, ha passat amb córrer, va sortir Strava, i amb la gamificació l'escalador o l'usuari nou es motiva a poder seguir fent esport. Normalment l'instal·lem en tots els rocòdroms que són comercials, que per exemple aquí a Barcelona tenim Bloc District i ja instal·larem aquest sistema, i després també pot ser en rocòdroms públics on tinguin sistemes d'autovilay i no tenen control d'accés. Amb aquest sistema ja tindríem el control d'accés i sabria l'organisme públic quina persona està escalant i si ho està fent bé o no. Veiem que gràcies a la gamificació podem fer que creixi molt més del que està creixent ara, que la gent s'animi a escalar, es motivi, segueixi sempre escalant. A part, comences a crear una data per fer rànquings i en un futur podríem saber quins són els nens prodigis, per saber tota la seva trajectòria. Ja que és un esport olímpic, podríem treure milions de dates de futurs esportistes per anar a les Olimpiades.